Bonic bailant. NY, petit homenatge a Robert Lowell passant per Longfellow i prenent una copa amb Alejandro Barderi. Un carrer en lectura se'n va metamorfosar en poema. Oh, gran Robert Lowell. Tres dies abans, el racó de Sant Joan de Divine li havia pagat merescuts respectes. No podia oblidar, però, la seva mort dins d'un taxi, mentre les dues deixebles abraçaven aquest déu salvatge tan irlandès a Londres com el Newton de Massachusetts. El fix únic, certament, a Boston o al Vallès, no tenim cura. Després d'una copa, ni Village ni Mandangas, ja volia tornar a casa. Paul Redding m'esperava, Robert em reclamava, i dues torxes ja cremaven. Vaig agafar, però, tres torxes, perquè arribava per aire. Massa guerres em contemplaven. Dubtosament figuraré algun dia per un racó de poeta a Westminster o a Manhattan. Poc lluitaré contra els anglesos, ni seré el Mugàver a la jornada. Barrow Street és l'adreça, frívola i metropolitana. Reverie Street, fita lowelliana. En totes dues, pàgines i més pàgines que sempre ens esperen a casa.